acomiadarem el primer dia de campanya fent una prova de Periscope com el candidat de Comú Podem. Tenim el Xavi Domènech aquí amb nosaltres. Bueno, com t'explicava una mica, això del Periscope sembla ser que és una mica més distès, així que no farem allò, la seriositat de quan fem entrevistes. El canvi també comença. El canvi també comença amb les noves tecnologies. I llavors, la pregunta que et volia fer, és evident que és un candidat segurament menys conegut que els altres. Bueno, i la pregunta una mica és, tindrem aquest mitjà més distès, més quotidià, per dir qui és Xavier Domènech. Sapiguem qui és Xavier Domènech. Xavier Domènech és una persona que a partir del 2000, abans, però sobretot a partir del 2008-2010, quan es van produir les polítiques més cíniques que ens conèixen la democràcia, aprofitant que hi havia una crisi produint una estafa, directament, les polítiques contra les classes populars i contra les classes mitjans d'aquest país, les polítiques que ens han portat la major desigualtat, és una de les tantes persones que vam començar a sortir d'on està, vam començar a prendre un compromís més ampli. Al principi eren poques, o sabíem que eren poques, i eren altres 5 milions. Són les persones que vam lluitar contra les retallades, que vam resistir contra les retallades de sanitat, i són les persones que vam començar a desafiar les places, les principals places de l'Estat i les principals places d'aquest país. L'historiador, en aquest sala de política, com anirà? Bé, serà molt cansat, serà dur, fa il·lusió? El que em fa il·lusió és el projecte col·lectiu, i el que em fa il·lusió és que el canvi arribi, i el que em fa il·lusió és que tots plegats puguem millorar les nostres vides i que puguem trobar solucions que tinguin més democràcia, no menys democràcia, més drets socials i no menys drets socials. I és en aquesta il·lusió col·lectiva que em sento orgullós de poder cancel·lar aquest projecte. I una última pregunta, aviam si t'emmulles una mica, defenseu que som l'únic partit i és veritat que porteu al referèndum, però si us preguntem a cada un de vosaltres què votaríeu en un referèndum, ho podeu respondre? A cada un de nosaltres? Bueno, ara en aquest cas és a tu, diguéssim, ara que et tinc aquí... Sí, a la nostra candidatura hi ha posicions diverses, hi ha gent que és federalista, hi ha gent que és confederalista, hi ha gent que és independentista, hi ha gent que no s'ho ha plantejat, també no s'ho ha arribat a una conclusió, però és que tots, en aquest cas, tenim quelcom en comú, que és allò que té en comú la majoria del poble català, que la solució passa pel dret a decidir per la democràcia. Jo vinc d'una tradició que creu en la sobirania plena de Catalunya i que creu que qualsevol debat sobre possibles terceres vies o passa pel reconeixement d'aquesta sobirania plena, però que també creu que a partir d'aquesta sobirania plena també es poden tenir sobiranies compartides amb tanta i tanta gent que compartim tantes i tantes coses. Nosaltres portem anys lluitant junts, companys i companyes de Madrid, companys i companyes de València, companys i companyes de les Illes, companys i companyes de Galícia, i ara el que estem fent és aplegar-nos tots per acabar amb el bipartidisme, que ha estat la principal problema, que no solució, que hem tingut a relació amb la policia. Arribar a batre els ciutadans, deia avui matí, Catalunya, jo crec... Guanyaràs tu o els Girauta? Jo crec que per mi és bastant clar que el 20D, en el cas de Catalunya, el que es decidirà és si guanya una opció de retallada de drets laborals, si guanya una opció que vol pujar l'IVA als productes bàsics, si guanya una opció que vol fer una reforma laboral molt agressiva, si guanya una opció que té por a la democràcia i el dret a decidir, que vol fer polítiques recentralitzadores, o contràriament guanya l'opció que defensem, defensant com ho podem, que sempre té en el seu centre la recuperació de la sobirania, de la democràcia i de les drets socials. Hauràs d'anar a Madrid? Això sí, veurem ara, però una de les avantatges que tinc del grup parlamentari propi, a part de l'independència, la veritat no és una altra vegada, una de les avantatges és que el grup parlamentari treballarà i actuarà des de Catalunya. Però això no vol dir que anirem a Madrid i nosaltres no farem com aquelles, quan mires el poble progrés, que no hi ha ningú. Però igual que estarem allà, estarem també aquí els dies que estarem. Doncs molta sort, gràcies per sotmetre d'aquestes noves proves. Això és com una entrevista selfie. Una mitja entrevista selfie, sí que moltes gràcies, molta sort, i acomiadem el primer dia de campanya. Moltes gràcies.